Gràcies, presidenta, president, consellers, diputades, diputats. En efecte, estem avui per sotmetre a l'aprovació d'aquest ple el dictamen aprovat el dia d'ahir per la Comissió de l'Estatut del Diputat, dictamen que tots vostès coneixen i que en síntesi té 3 punts. El primer punt fa referència a que entén la Comissió de l'Estatut del Diputat i així ho sotmet al ple, que l'informe la resolució emesa per la Junta Electoral Central és contrària a dret. Entenem que això per molts arguments. No hi ha un supòsit de jerarquia normativa, com s'ha sentit dir en aquests dies de forma incorrecta, entre la llei orgànica del règim electoral general i el Parlament de Catalunya. Són totes dues lleis i són àmbits competencials diferents. Entenem, tanmateix, que la interpretació que la GEC ha dut a terme ja amb algun altre precedent, subjecte, però, de revisió per part del Tribunal Constitucional, de considerar que l'article 6.2 suposa una inelegibilitat sobrevinguda, que per tant és una privació de la condició d'electe. Entenem que és contrari a la presumpció d'innocència establerta a l'article 24 de la Constitució espanyola i a molts tractats internacionals i singularment a l'article 6 del Conveni Europeu de Drets Humans. Aquests motius són els que van comportar que per una amplíssima majoria aquesta cambra, en votació duta a terme el 17 de desembre de l'any passat, acordés la interposició d'un procés contenciós administratiu davant la Sala Tercera del Tribunal Suprem per impugnar aquesta resolució administrativa de la Junta Electoral Central. Els serveis jurídics de la cambra, atenent allò que el ple havia acordat, va interposar aquest recurs contenciós administratiu amb sol·licitud de mesures cautelars, suspensió de l'eficàcia de la resolució impugnada, i és doctrina jurisprudencial consolidada tant del Tribunal Suprem com del Tribunal Constitucional que quan hi ha una resolució administrativa que, malgrat ser ferma, ha estat objecte de recurs davant d'un tribunal i s'ha demanat la suspensió, no es pot executar fins que el tribunal resolgui si concedeix o no concedeix la suspensió. No tindria sentit, seria contrari a l'eficàcia de la tutela judicial que al moment en què el tribunal pogués donar eventualment una suspensió ja s'hagués executat la resolució. Posava ahir l'exemple, que és el més freqüent a l'àmbit administratiu, amb l'àmbit urbanístic, quan s'acorda la demolició d'una construcció i es demana la suspensió, si el dia que arriben les cautelars del tribunal que sigui ja s'ha demolit la construcció, no tindria cap sentit, s'hauria vulnerat la tutela judicial o l'eficàcia de la tutela judicial. Per aquests motius, la part dispositiva del dictamen estableix que no concorrent cap de les causes de l'article 24 ni 25 del Reglament del Parlament de Catalunya, per una banda, i segona, amb atenció a aquesta consolidada jurisprudència que diu que no pot ser executada una resolució mentre s'està pendent de que per part dels tribunals s'adopti o es deixi d'adoptar una mesura cautelar. En aquest sentit, no es pot executar la resolució i, per tant, el senyor Pau Juvillà, avui per avui, ostenta, entén la Comissió de l'Estatut del Diputat i així ho somet al ple, la condició de diputat amb aquestes dates. El dictamen, com vostès mateix també saben, fa esment a la part expositiva que no a la dispositiva, el que ha estat fins avui un acord de totes les forces de totes les forces polítiques que sostenen la lluita antirepressiva, de considerar que en cap cas això posi en qüestió, posi en perill de risc d'incórrer en il·lícits penals els treballadors i treballadores públics. I, per tant, el dictamen fa aquest advertiment, simplement aquests efectes, perquè, tot i que el diputat Pau Juvillà gaudeix de la plena condició de diputat, alguna de les funcions inherents és possible que hi hagi dificultats pràctiques d'aplicació quan la seva execució pràctica depengui de l'actuació d'un servidor públic que podria incórrer en desobediència. I per tots aquests motius, en nom de la comissió, demano al ple l'aprovació del dictamen amb els termes que van ser aprovats ahir per àmplia majoria a la comissió i que vostès ja coneixen. Gràcies, presidenta.